Hola, molt bona nit. 10 minuts els proposa avui un viatge cap a una illa remota. Una illa on els pensaments queden estancats en el riu de la vida. Una illa on la possibilitat de viure en certs estranys és un fet. On el deliri i l'enteniment es fusionen per crear un sol concepte. On podem perdre el nostre passat, però on ens trobarem a nosaltres mateixos. Estic parlant, com no, de La pell freda. La pell freda és una novel·la de gènere fantàstic, escrita per l'antropòleg barceloní Albert Sánchez. Albert Sánchez nasqué a Barcelona el 1965. No acabà els estudis de dret, però el va llicenciar a l'antropologia a la Universitat de Barcelona. La pell freda el catapultà a la fama el 2002 i des d'aleshores ha escrit dues novel·les titulades Pandora al Congo i 13 tristos tràngols. La pell freda ha tingut un gran èxit entre el públic i s'ha traduït a l'espanyol, al francès, a l'alemany, al danès, a l'holandès, a l'italià, al grec, al txec, al noruec, al suec, al finès, al croat, a l'hebreu, al coreà i al japonès. Està clar que l'èxit ha estat rotund i molt més elevat del que l'autor s'hagués pogut imaginar mai. Desgraciadament, una entrevista amb Alert és del tot impossible a causa del seu peculiar tarannà. No obstant, entrevistarem un crític literari que en les seves opinions en sol deixar de pedra. Viatjarem cap a França per arribar al seu domicili, al Museu del Louvre. La pell freda és un malson. Amb aquestes paraules, Albert Sánchez Pinyol ha resumit la seva novel·la. Em sap molt de greu, però no comparteixo aquesta opinió en l'autor. La pell freda és com la vida diària. Volem oblidar el nostre passat. Ens volem refugiar dels demés. Vivim en una societat. Estem enganxats en unes obligacions, de les quals volem escapar, a uns deures que volem elidir i unes normes que ens han imposat. La pell freda en conjunt i el protagonista en concret descriuen aquesta situació de forma metafòrica. Penso que realment cadascú de nosaltres té un petit escafó dins seu. Alguns el mostraran, l'exterioritzaran, podran conviure amb ell, o més aviat es resignaran a viure amb ell. En canvi, d'altres el deixaran reclòs dins el seu cos fins que arribi un dia que no el podran contenir i després només queda una solució, deixar la societat per sempre més. La novel·la, però, també té una altra faceta. Una de caire didàctic en què l'autor recrea escrivint frases com el desordre existeix en llocs on no podem conèixer l'ordre. Així doncs, si nosaltres podem conèixer les diferències entre l'ordre i el desordre, podem concloure amb aquesta afirmació que el món està desordenadament ordenat? L'autor va escriure aquest tipus de frases amb una finalitat didàctica o només per retorçar encara més
l'entrebassada trama que estava teixint? Aquesta i moltes més preguntes les podran treure d'aquesta novel·la, que, si més no, és un malson a l'hora d'entendre-la. Anem a parlar ara sobre els estrambòtics monstres que surten a la novel·la, els citauques. Per a poder fer-nos una idea de quin tipus d'organismes són, visitarem el biòleg Àngel Muniesa, que es troba actualment a la Universitat Autònoma de Barcelona. El citauca, també anomenat Citaucus aquaticus, es tracta d'un vertebrat que es caracteritza per la seva pell negrita rica en glàndules i altament vascularitzada que permet una respiració cutània. Pateixen una metamorfosi al passar de la seva fase larvària a l'edat adulta. Són principalment nocturns i repel·leixen qualsevol tipus de radiació llumínica. La seva alçada ronda aproximadament el 1,80 m d'altura, tot i que hem aconseguit veure alguns exemplars que sobrepassen els 2 metres. Desgraciadament, desconeixem més detalls sobre aquesta rara espècie, tot i que tenim un biòleg un tant estrambòtic que està dedicant la seva vida a estudiar-la. No sé si el coneixereu, un tal Matías Pons. I per finalitzar, ens dirigirem cap a l'illa on es desenvolupa tota la novel·la, una illa remota, perduda enmig de l'oceà Atlàntic. Com es diu? Matías Pons. Per tant, tu no ets Batís Cafó? No, Has sentit parlar d'ell? no. És l'única persona que actualment està a l'illa? De tant en tant venen alguns vaixells quan han de vorejar una tempesta. I com és que no se'ls veu per aquí? Simplement naufraguen els esculls. No pot fer res per ajudar-los? Estic molt bé. Estic molt bé en el meu far. No troba que els hauria d'ajudar? Estic molt bé en el meu far. I com és que no veuen les llums del far? El far. Qui és vostè? El nou TLM, Tècnics Llums i Maquinària, reporter de 10 Pot minuts. entrar a la foc quan vulgui, per cert. Té munició.